El centre d'atenció primària Masfons Mas Font segueix tancat a l'espera que un tècnic de la Generalitat comprovi el seu estat i doni el vistiplau per la seva reobertura. El centre està tancat des de divendres passat per una amenació d'origen desconegut que va provocar que dues persones necessitessin assistència sanitària per irritació a les vies respiratòries. Fins que torni a funcionament s'han derivat els pacients del centre al cap Maria Bernades.